Això era i no era. Bon viatge faci la cadernera. Per vosaltres, 6 amuts. I per mi una barcella. Que hi havia una vegada un poble que deien que tenia els carrers sembrats de clots com a fondals de veny i un campanar com a 2 muntanyes cucues una damunt l'altra, on una vegada hi va néixer un home d'aquells que només en neix un cada 100 anys i quasi mai sura. La gent que tenia la ditxa de néixer en aquell poble naixien amb un pa davall el braç, ja que aquell poble disposava, ja d'antic, d'un molí fariner on enredonir-se de farina, pa, panets i paraules. En Peierlot talent acudien com abelles i baions en el molí i una tropa de mestres moliners els deixaven ben sadolls i satisfets. Aquest poblet encisador, el bon Jesús, quan va fer el món, el va anar a col·locar just arran d'un maig grandiós que un gegant s'havia tret de dins una sabata. Tal era l'encanteri que exhalava aquella rotassa que amb el temps se congrià en aquell poble una catafa d'artistes, artistassos, artistots, artistarros, artistets, artisteus, artistillos, artistons, artistellos i una mala fi d'artistutxos. Jo quan vaig començar, l'any 80, fa 30 anys, és que quan no publicàvem Gerons Riera, publicàvem Jaume Sant Andreu, en Bernat Nadal, en Guillem de Faig, i cada setmana podries anar a comprar un llibre de Maria Antònia Oliver, en Jaume Vidal de Jovençada era viu, cada vegada n'hi ha en Jaume més. Chapó i de cada vegada més. Tot, poesia, teatre, Toni Mur, narrativa, cançó, és tot. Sí, no, jo, una de les coses que estic content és veure aquesta reacció que hi ha hagut. Que tu dius, no hem perdut el temps, no vol dir que tot sigui el mèrit nostre ni de molt. Ara, que el mèrit de tot aquest professorat, certament. Enguany, amb motiu del 40è aniversari de la creació de l'Escola Municipal de Mallorquí, he decidit escriure en la memòria de tot allò que jo record d'aquesta entitat municipal. I com podeu veure en el primer punt de l'ordre del dia de la reunió, us he de comentar una notícia no gaire positiva que són la matrícula, així com avança la matrícula dels cursos de català d'aquest curs 2012-2013. Bé, dels cursos que oferíem, d'aquests cursos anuals, tenim que de moment del nivell A2, del bàsic, només s'hi han apuntat 5 persones. Del B1 tenim 4 matrícules, del català B2 en tenim 5, del C1 en tenim 3 i del C2, que és el superior, en tenim 6. Del llenguatge administratiu no s'hi ha apuntat ningú. I era perquè, bé, ja sabem que els mínims de matrícula per poder fer cursos han de ser 10. Era per començar a plantejar-vos aquesta problemàtica. És un punt d'inflexió a la baixa. I ara bé, penso que, malgrat aquests números baixos, penso que l'escola ens hauria de seguir oferint en aquests cursos. I en paral·lel a això haurem de pensar, ser creatius i pensar activitats noves que puguin anar en paral·lel als cursos de català. I clar, la gent de Manacor sap que hi ha el molí, que hi ha l'escola mallorquí, però la gent pintura d'Artà no la coneix. Jo crec que per circumstàncies diverses, entre elles el fet que se deixi de demanar com a requisit el coneixement de la llengua catalana a l'administració pública, jo crec que el fet també que d'administratiu no n'hi hagi ni un és molt simptomàtic, que en els instituts també ja els alumnes surten de batxiller en el títol de català, que altres pobles també l'han anat oferint aquests anys, i supos que durant tots aquests anys que hi havia tanta demanda, potser gent ho feia per una necessitat, no? Començar. Estem en una situació crítica. Què tal, Biel?
Felicitacions molt bé. Toni. Com te trobes, Salut? Sí. Sempre vol dir-te una cosa, que gràcies a tu m'has fet conèixer i estimar la nostra llengua. No ho coneixia fins que no tu no m'has fet anar a classe, te'n recordes? Que hi tens? No ho sé, ja quasi, Sí, entre l'any 80 i pico. Sí, sortiré i podrem parlar més tranquil·lament. I així. Com han passat els anys? Tant. Jo estic molt orgullós de que hagis estat alumne meu i sobretot que hagis donat aquest bon rendiment. Tot el difícil que va ser implantar la nostra llengua a dins la policia. Va ser dificilíssim, tenint en compte que sempre que hi ha una dictadura, la llengua, la cultura, el que ataquen. El que toca. Atacar, minvar la idiosincràsia, la personalitat d'un poble, és el primer que fan. Sí. Això és... I d'això, t'he dit. Per cert, ara que parles d'això, que parlàvem d'aquest controladors, hi havia dins l'institut també, hi havia en Salvador Bussà, que era que ensenyava l'espíritu nacional i feien l'educació física juntament amb la que va a Val, en Pedro Guilmés, i curiosament són els que funden l'escola. I en Salvador Bussà va ser, en lloc de ser un inspector, diríem, de controlar-me i de posar-me pegues, va tirar endavant. Va ser al revés, va ser un gran ajudant, perquè va tapar tot el que va poder de ser. Hem de dir que en aquell moment hi havia dins l'Ajuntament una sèrie de regidors que eren professors de l'institut, havien estat professors de l'institut. Això també va ajudar bastant. Molt. Hi havia Martí Basqueró, hi havia Joan Morell, hi havia... Maria Fuster. Etcètera. Bé, i això va fer que llavors en Pep Fuster, que és qui ha fet més, bé, ens posàvem en contacte amb en Llorenç Famanies, que era el regidor de Cultura, i a veure ell com veia la possibilitat de que és una creació d'una escola municipal. Ell havia creat la biblioteca, havia creat també l'escola de música. L'assumpte està que aquell dia va ser el gran dia perquè se va crear la primera escola, segurament dels Països Catalans. Ja ho diré. Posa-ho com perquè hem de treure bústia per saber què hem de moure. El motiu de creació de l'escola va ser que va quedar estroncat l'any 1972, no hi va haver exàmens. L'únic any que no n'hi ha hagut. Abans venien de sobre cultural, des que van estar en el col·legi Ramon Llull, i aquell any no n'hi va haver. Jo havia deixat l'institut, perquè em vaig anar a fer feina a una altra part, i llavors se va crear aquest buit, que tant en Pep Maria Salom com jo vàrem posar en marxa, diríem, com una espècie de campanya per veure, perquè teníem pressió dels alumnes que em va dir com és, i ara nosaltres havien de fer ja el grau mitjà i no ho podem fer. Hi havia una necessitat a Manacor, degut a que vosaltres havíeu fet un cultiu molt intens per Fènix, per Miquel Julià, i després la cosa se va aturar, se va haver d'aturar per circumstàncies que no eren nostres. No, per la creació. I nosaltres, per la creació de l'institut. I vosaltres vareu creure, tu i en Pep Maria Salom especialment, que havien de continuar. I des d'aquí, jo vaig ser un granet d'arena en el vostre costat, que vaig impulsar aquesta cosa que estava el vostre projecte dins d'un quixó de feia molt de temps, feia mesos, que molt molestava, que estigués tan d'estona aturat, una cosa que era per la nostra llengua i que veiem que no se l'estimava. I doncs vàrem voler tenir aquesta empenta. I ho vàrem defensar davant un ajuntament que va ser molt receptiu, exceptuant matisos, molt receptiu, i d'aquí vàrem començar. I una de les coses que vam fer va ser refondre o de fer noves les normes de la fundació de l'escola mallorquí. I record que en aquell temps l'escola mallorquí se tenia quasi com un club d'esquerrans, del PCM. I jo anava com a Unió Mallorquina
d'Estén de Nou Bertí. Per la Junta jo tenia per triar 3 persones que formassin part de l'escola mallorquí. I vaig triar en Maria, en Salom, que havien estat ja des primers fundadors, i en Damià Duran. Vaig canviar aquests i no em vaig posar cap dels 3 que fossin d'Unió Mallorquina. O sigui que no vaig cercar la política, vaig cercar els que m'apareixia que farien més bé l'escola mallorquí. Perquè de la llengua, a vegades, Biel, a vegades n'hem parlat tu i jo, a vegades se'n parla molt i a vegades se fa poc. I a més, no sé si està ben dit a tot, si políticament és correcte o no, però a vegades hi ha gent que en fa bandera i no n'hauria de fer, així com la fa. L'escola de Mallorquí va intentar ser una cosa clara, una cosa de futur. I tu estàs content, jo també estic content, en Pífol també, i tots estan contents de que hagin pogut arribar a un nen de 40 anys. 94. Sobretot en Pífol, que en té 94. Ah, Pífol? És així o no? Pues ja està. Això és la creació de l'escola. Mossa Alcover i en Moll són 2 exemples que s'han de seguir i que difícilment se podran superar. Però hauran d'anar l'exemple, nosaltres tenim l'obligació d'anar continuant fent feina per la seva pròpia àrea i seguir el seu exemple. I bé, ja hi tornem a ser. Ja hi tornem a ser. No, jo no hi les comissions. No me feis gaire enveja. Jo, per sort, el moment que vaig entrar a la direcció de l'escola, de vegades el 2000 crec que era, si ara fa uns 12 anys, me vaig trobar amb una escola que funcionava en el 100%, a ple rendiment, que tenia moltíssima de matrícula. I me telefona Emma
I me diu, Bel, és que això ja no és la que era, hi ha molt poqueta matrícula. No m'ho creia, d'un centenar de persones han passat a 10, 12... Bé, llavors vaig girar full i vaig dir l'escola sempre va superar tot. I ha patit moments baixos, no tant com ara, m'imagino. Jo per sort no els he viscut, però a Barcelona em parlava de qualque moment de dificultats i s'han travessat i ara també s'ha de travessar. Els menorquís servissin i fan també 4 llengües noves. No sé quin polític hi ha, o una política, una d'aquestes igual, poden pegar raó, que diu, aquí l'espant de catalanisme se fica per tot. Aquí a Mallorca deien xerrar, no deien parlar. I ja vaig pensar, dic, aquí dalt tenim un xerrament i una sèrie de senyors que són xerramentaris. Xerradors, que no s'hi fan gaire fora. Mon pare sempre feia una distinció. Ja parlarem també. Ja parlarem també. És que, sí. I diu, que parla de bé. Sí. Però no diran mai que xerra de bé. Que xerra de bé. Oh, allò! Aquí va aprendre història, en Catalina se va empapar de literatura, en Pere se va empapar de cultura popular, i en Sebastià d'Art, què més hi havia? Varen dir, a més de llengua, de tu arrel d'això que he viscut allà, han d'ensenyar cultura també. I jo tenia moltes diapositives de Mallorca i de prehistòria i coses d'aquestes, no? I van dir, per què no feim unes xerrades, però il·lustrades amb diapositives? Bé, el cert és que ja el Departament d'Ensenyament de Català d'Òrgan Cultural de l'ADEC va mostrar que era una tècnica que ells assajaven per ensenyar, on hi havia un predomini de imatge damunt la paraula. Això va començar perquè un dia va anar a Barcelona, tot just després de mort en Franco, potser en el 77, per aquí, i allà ja se feia aquesta tècnica. Per, dirien, divulgar la cultura catalana. Ell em va veure un de soli i un altre amb aparell de llengua catalana. Clar, i va decidir aquí, em va comprar un, i a partir d'aquí nosaltres anàrem produint. Clar, i en aquell moment era un efecte divulgatiu meravellós, perquè no hi havia res en absolut. Però com si jo van dir, per què no feim muntatges igual que això de Barcelona i ja ho donem tot de conjunt, en lloc de ser una conferència il·lustrada, que sigui ja un muntatge ja preparat. Però és que això és una feinada, jo no sé com ho fer. Cada setmana hi havia un dia de gravació. Feinada, diapositives. Van fer miracles Si voleu veure que està molt millorat, com natural, crec que val la pena, perquè total de 20 minuts, no sé si ja cosa. 25. Digues de coseta que deia. Quan s'escoltes ja no tenen res a fer, perquè la pala més llarga s'ha separada, arriba el moment de fer servir la pala. Vull dir, com fas que un pa amb cera nova que has feta? No puc brevetjar de retre, que hi ha més terra que blat. Sí, però més aguant això. El van recuperar d'altres. Que era l'any 1952. Ens varen descobrir el professor de l'assignatura, que era Majoral, que me n'hi havia hagut, però si és. I el treball se va presentar a partir de documents, bibliogràfics. Jo me'n recordo que va ser el primer pitjor que vaig veure el dia de la fira i tot cotxes per mig i gent, i miraven i ningú sabia què era. Ja se va veure que finalment no varen poder. Bon, hem d'anar a compte nosaltres, moment. Perquè dansar a l'escola de Mallorquí es va posar al davant. Ha estat una altra cosa. Bé, l'escola de Mallorquí i tot aquest estal de dames. Que són i han estat i seran dames tota la vida, no?
Sí, però facilitades per l'escola de Mallorquí. Jo vaig arrel d'aquesta escola de Mallorquí, tenia... Jo anava a Vall de Bot i tenien el lletrero que deia se cerca gent que tingui ganes d'aprendre la dansa dels cossiers i això. Bueno, jo vaig ballar el 99 i vaig disfrutar, sobretot el que és l'Igles i supos que totes. La impressió, quan vaig anar a veure-lo, sempre deia ai, l'Igles, i entrar a l'Igles i el que ets... Sí, va ser super emocionant. A diferència de vosaltres, que deies jo aquest dia vaig conèixer els cossiers, jo no tenc record de mai conèixer els cossiers, però ha estat una cosa que sempre... L'èxit total. L'èxit total no té color, la teva experiència és la nostra. Que nosaltres, ni na Maria Coloma, ni jo, ni na Maria, no fem cap paper. Només hi som com a espectadors, hi som o no hi som, no fem cap falta. I que això encara ara, que ara siguis tu la dama, bé, no ho sé tu que trobes, però jo crec que no només té resposta. Ja està. Ja ha fet la és així, és que... Ve encara d'una reunió, venim d'una reunió de la comissió i com ja sabeu que el nombre de matrícules de català és un poc preocupant i avui m'agradaria que tractàssim un poc aquest tema. A la comissió ja hi ha hagut iniciativa de reinventar l'escola i d'obrir-nos a un públic diferent i haurem de veure aquest 2012-2013 com el superam. I si, per exemple, començàssim per potenciar les coses que ja funcionen a l'escola, els tallers amb escolars per les danses rituals, o, per exemple, continuar amb una línia de cursos de monogràfics un poc més potents o amb altres temes, per aquí, Ventura, podria ser un camí per començar. D'acord, Magdalena. Les dades que plantegen a NEMA són per tancar l'escola, però de cap manera, els cursos se faran i jo crec que més que plantejar el tancament ho hem de girar i tenim un repte davant. NEMA té la sort de dirigir la reinvenció de l'escola. Tenim una escola que és una bona eina per al segle XX i hem de transformar aquesta eina que no serveix ja per al segle XXI, l'hem de transformar i jo ho faria a través de l'especialització. Especialització i potser també intentar anar més enllà de Manacor i esdevenir una mica referent a Mallorca. Ho podem fer, hem de consolidar Manacor de la recta de la comissió ambiciós, no? De consolidar Manacor com a la capital de la cultura i de la llengua catalana a Mallorca. Però molt bé. Molt bé, jo no sé si diré un desbarat, però i si féssim un concurs? Quin concurs? Un concurs, jo que sé, que pogués per el lot de quart d'ESO o primer de batxillerat i això, que fossin preguntes estil trivial, de preguntes, un concurs de preguntes, que hi hagués temes de literatura, de llengua, de música en català, d'esports, cultura popular, entre altres coses. Podria estar bé. Podrien venir els alumnes de l'institut d'aquí, de Porto Cristo, i podríem obrir-lo a altres pobles, que si ens interessa que la gent conegui l'escola i ens obrim als altres pobles. Podria estar bé, una bona idea. És un projecte que a Ventura durà molta feina, bé, segurament durà molta feina, però bé, no hem de tenir per res, no ens hem de reinventar i coses noves. Hola, com anem? Bé! Que bueno, avui és el primer dia del comprendre per aprendre, que volen apuntar els papà i la mamà. Sí. I que volen dir que venim a fer aquí? Hola, Toni? A llegir? I aprendre. I què més? Entendre la llegir. Ja va haver la conferència que té preparada, panorama musical de les festes de Sant Feliu. Bon dia a tots, benvinguts a l'escola. Avui és el primer dia de la Garangola. Jo soc la Maria Antònia Morella de Xesca i ara ella vos explicarà com funciona aquest concurs. Quin futur hi veus? Jo a l'escola li veig futur. Si com en Moll va dir n'hi ha per molts d'anys, jo li diria que n'hi ha per altres tants. A ensenyar no només
els al·lots de les escoles que llavors se van fer càrrecs mestres d'aquesta escola. És que no hi havia I ens van dedicar molt d'anys a funcionaris, a metges, a capellans, a reciclar mestres, tot això. Això no hi ha necessitat. És a dir, l'escola municipal com a escola d'adults té futur dins la gent que ve de fora, sobretot els immigrants, perquè hi ha molt que fer. Però també té una altra missió, crec, en el meu parer, que és salvar a totes aquestes coses que formen part de la cultura. I l'escola se va crear per ensenyar llengua i cultura. Hi ha moltes de coses a ensenyar, de conèixer-nos a nosaltres mateixos. La festa de Sant Antoni és una festivitat de referència. El que farem serà 3 quartets d'hora, intentar veure un poc quins són els elements musicals clau per entendre la festa. Doncs ja sabeu que el concurs consisteix en respondre una sèrie de preguntes, tant de llengua, cultura general, esports, música, etc. Així que esteu preparats a veure què comença. Aquest grup s'us ideal. Laia. On vols la predina? Pentina una dama, avui. La dama davant de veure aquesta, Te va agradar molt, tu, fer de dama? Sí. No, amb aquest tallers de l'escola mallorquina, els segles de ball fan, fas l'art d'operar, fas tallers per al·lot, fas tallers on aprenen els adults a ballar de cosiers. Qui se cuida dels cosiers? En Pere Pomar se'n cuida ara. Ah, en Pere Pomar? Sí. Ui, quan era un al·lot petit, ja ballaven nosaltres, ja ballaven... Ai, sí. És ell? En Pere abans ballava de cosier. Vola que parlaven. Fantosa que s'enfila a veure que se'n va. La ballanyera fila, la ballanyera fila. Ton pare te recordes que ja mos deia ai, que fris que hagin llevat els cosiers, perquè en dinàmia en sopam. I elles tres escrivint i cercant i fent fotos que duien. Fotos, doncs, mamà, mira aquesta foto, papà, mira aquesta foto. Però al final ha donat un bon resultat, perquè la cosa va seguir avant i ja veu com està tot. Mira si fas. Mira si en fa ja. I si fa gent, heu de tenir una gentada. Una gentada que no ho volia dir, la gentada que hi havia. Quan qualcú me demana al costat, me diu, i què teniu a Manacor? Recoi, perdona, però què és el que no tenim a Manacor? Des de l'Ajuntament de Manacor i l'Escola Municipal de Mallorquí, ens plau, un any més i d'ençà de 1976, atorgar aquest guardó a persones o col·lectius que han destacat per la seva fidelitat a la llengua catalana i per la protecció i transmissió d'alguna faceta del nostre llegat lingüístic i cultural. D'això diem, també va ser un dels que reberen el reconeixement de mèrits de l'escola de Mallorquí, que aquí està fotografiat quan surt en son quadre que li regalaren aquí. I aquí tenc
una pifalada que vaig escriure un d'això que diu: els que coneixen en Guillem saben que les faccions i el sentit del ritme és herència materna. En canvi, els senyals, notablement ampliats, són del seu pare. Això faig sempre una pifalada. Adéu, Andreu, Andreu, adéu, adéu, no puc estar mai més de vora teu. No et sàpiga greu que et digui adéu, Andreu, adéu, Andreu, Andreu, adéu, adéu. Ja era el xiulet del barri, ja era el berro d'Eivissa, per endur-me en una lota m'abastava fer sa mitja. I ara em veniu en trobos i me llevau sa pell. Si jo he anat en temps de magranes com el dimoni cucarell. Adéu, Andreu. No et sàpiga greu que et digui adéu, Andreu. Adéu, Andreu, Andreu, adéu, adéu. Avui, al final la cosa s'ha salvat. Mireu quins números que tenim, 73 alumnes de català està bé, els cursos monogràfics han tingut un d'èxit, però... Ja mos va bé, Menys res. S'ha salvat. El monogràfic de gastronomia amb 41 alumnes, vam anar a la celler més quilomora, a laboratori ecològic. Llavors, curs d'escriptors mallorquins també va anar molt bé, les socials de Mora, 25 alumnes. Llavors, el concurs de la Garangola, que van venir... Qui ho hagués dit? Això, molta feina, però va anar molt bé. 8 instituts han passat per l'escola, la final en el teatre, es comprendre per aprendre, amb 2 grups de 10 nins per fer tallers de comprensió lectora. El viatge que vam fer l'associació Tolosa. Ha estat molt positiu aquest curs. Tot i que en el principi feia por, trob que amb aquest recull... Està molt bé, Després que és una escola nova, una escola que respon potser també a la demanda de la societat que mos enrevolta. I enguany, a més, jo crec que és un any que és un impàs, perquè estem en 2013, el 40 aniversari, també hi hauria un 40 anys d'història de l'escola basada bàsicament en cursos de llengua catalana, i ara oferirem una altra cosa. Jo crec que per celebrar-ho podríem fer un concert d'Antoni Font. En els 40 anys us volen convidar. L'escola ha recuperat aquell esperit inicial del 73 i jo crec que això és una mostra que l'escola se projecta també ja per el futur i un futur esplendorós, que per celebrarem amb aquest 40 aniversari i cap en vent. Bé, finalment ja tenim enllestit 7 del 40 aniversari de l'escola. La veritat és que crec que quedarà beníssim i que la gent estarà molt contenta, que pretén precisament això, mostrar que darrere l'escola i darrere aquests 40 anys d'escola de Mallorquí hi ha molt de sentiment. I jo, quan ho preparàvem d'això, pensava, el que ha canviat les coses, jo crec que quan vàrem entrar que teníem el problema realment que l'escola funcionava, els professors, la veritat és que nosaltres com a institució no m'ho havien de cuidar pràcticament de res, tenim el problema del local, no? Que era realment el que havien de solventar. Ningú s'hagués pensat fa 10 anys que avui m'haurien de reinventar l'escola municipal de Mallorquí. I jo crec que degut a decisions també desencertades i que espero que tinguin
rectificació. Jo crec que els dirigents polítics han fet que ens hagin hagut de reinventar el funcionament de l'escola, però jo crec que al final ha estat encertat. Jo suposo que el més fàcil que hauria estat prendre la decisió de dir en aquell moment no fa falta, però m'hagués prescut una falta de respecte cap a tota la gent que durant 40 anys l'ha lluitada i l'ha sentida com a seva. Jo crec que la decisió ha estat molt encertada. Certament, quan estic redactant de tot això, m'estic adonant que no tot ha estat tan fàcil com pareix a simple vista. Han tingut moments de glòria, però també n'hi ha hagut de vertadera penúria i han tingut de tot, com en aquest món. Però és una gran satisfacció veure que s'ha complert aquella profecia del senyor Moll el dia de la inauguració, a l'octubre de 1973, que ens va dir: diu, avui és un gran dia, molt assegur que hi haurà escola per molts anys. I ha estat ben bona perquè hem arribat als 40 i encara no s'ha interromput cap any de llavors ençà. Totes les persones que han passat durant els 40 anys, professors, gent que s'ha dedicat a l'escola, han estat capaços de passar moments difícils per l'escola municipal de Mallorquí. Segurament jo crec que nosaltres no tenim ni siquiera un motiu perquè aquest món ha experimentat la situació que ens toca viure fins avui. També ens toca tenir una responsabilitat dins l'escola municipal de Només te donen a mal de xats, veus els peixos que no xerren, tots s'entenen. Puta de llengua! Una sacsada d'esbrès va despertar el comediant d'aquell somni maleït. I tan amunt se va fer que s'enllaçà a devora els estels, que són els ulls de 1000 padrines i padrins que miren per nosaltres sempre seguit. Ulls petitons i ben oberts que espiregen perquè estan contents de veure mot jugar en les seves paraules. I el cel viuen en pau concordi i encara són vius, perquè les persones que donen el cor, l'ànima i la llengua saben enganar la mort quan les ve a cercar i d'amagat deixen la vida estorjada dins les paraules perquè els que venen darrere la perllonguin per ells i la servin i conservin com l'esperit del vi conserva ves les animetes dins els barralets. I si els vespres mirau els estels, els de vora perquè saben que
allò que es diu com un món